Doncs sí, l'any de la pandèmia, malauradament, vam fer una sol·licitud a l'Ajuntament perquè necessitàvem un cotxe. Llavors, a través de la Diputació de Barcelona, ens van fer arribar un vehicle i llavors l'Ajuntament es va fer càrrec d'equipar-lo i d'equipar-lo, i és amb el que actualment estem fent els serveis, que és un tot terreny, molt adient pel tema de terrenys que tenim aquí, la climatologia adversa a vegades de neu o de pluja, doncs necessitàvem un tot terreny i el tenim. Llavors, si fa dos anys vam fer la petició del cotxe, enguany hem estrenat una infraestructura nova, que és la que es fa servir actualment a totes les proteccions civils de Catalunya. Doncs vam començar a la festa major amb el primer acte, justament a la piscina, amb la diada de portes obertes i els inflables, i l'acabarem a la piscina, però en horari nocturn amb la banyada, que hem estat doncs els principals actes de la festa major. Thank you.